Tal i com mostra aquesta imatge, definim l'ecocasting com la manera en què ens aïllem a internet, però també com el fet de mostrar-nos-hi més radicals d'opinions. Però per què ho fem? Anem a veure què en pensen precisament alguns usuaris de xarxes socials. Trobo que s'ha perdut bastant el tema de paper i la gent va més directe al gra a l'hora de parlar, i si hi ha un problema la lia més grossa, perquè sap que si vol fer mal es reparteix molt més la informació, i tant si hi ha bones notícies també, per tot. Sí, jo crec que és més fàcil perquè no la tens cara a cara i només tens un ordinador i allà pots escriure i dir tot el que vulguis, perquè l'altra persona en cap moment et dirà, t'ho dirà per l'ordinador però no el tens davant. I llavors és molt més fàcil dir i escriure el que tu penses o ser molt més radical. És obvi que pots opinar més a través de les xarxes socials i a vegades sense pensar i sense saber que afectem els altres doncs dius l'opinió d'una manera potser del tot no correcta, correcta, no és del tot correcta de vegades com ho diem, però el que està clar és que opinem molt més a través de les xarxes socials. T'ajuntes amb els amics i és l'hòstia. Pots insultar tot el que vulguis i l'altre no veus ni saps qui és. Crec que sí que avui en dia les xarxes socials doncs la gent diu més bajanades per internet, com al Facebook, perquè és més impersonal, no parles directament amb la persona i parles no parles, escrius per internet i pots dir tot el que vols. No tenen respecte per res.